Bon dia, som l'Esperança, la tècnica de l'Arxiu d'Imatge i So de Menorca, i estem aquí per compartir tots vosaltres aquest Sant Jordi a Redossa. L'Arxiu d'Imatge i So de Menorca pretén, per una banda, conservar i recuperar tot el patrimoni audiovisual de Menorca, ja siguin pel·lícules, fotografies o gravacions de so. Per una altra banda, també pretén obrir tot aquest fons tan ample a la recerca, investigació i a l'interès del públic en general. L'entrada d'un nou fons a l'arxiu és tot un procés llarg, però podríem resumir-lo dient que una vegada han conegut l'existència d'aquest fons i ens han posat d'acord a través d'un contracte amb els seus propietaris, la feina pròpiament arxivística consisteix en l'inventari de tots els documents que el formen, en la digitalització i conservació dels originals, la catalogació i la posada a l'abast del públic dels nous fons. La meva companya, Ana Margalida, ara vos explicarà els nostres serveis d'atenció al públic. Hola a tots i totes, soc na Margalida, l'auxiliar de l'arxiu, i us venc a explicar un poc els diferents serveis que oferim. Per una banda tenim el nostre servei de préstec. Per fer la vostra consulta ho podeu fer bé de dues maneres. O bé veniu a l'arxiu i consultau el nostre catàleg que tenim en els nostres ordinadors, o també ho podeu fer a través de correu electrònic i telèfon. Es tracta d'un servei totalment gratuït i hi pot accedir qualsevol persona. Per altra banda, també oferim visites i tallers, no? Actualment fem visites guiades, adaptades a cada grup que ens ve a veure. També actualment tenim en marxa dos tallers, no? Que realment estem molt contentes perquè la veritat és que han tingut molt bona acceptació i són, per una banda, el taller de cenotípies, que es tracta d'un procés fotogràfic antic, no? I bé, el grup que ve a fer aquest taller, doncs, cada un s'endú la seva pròpia cenotípia, no? Que ha fet. Per altra banda, tenim el taller de càmera fosca, que es tracta d'un instrument òptic, no? Podem dir que és el precursor de la càmera fotogràfica, i qui ve a fer aquest taller doncs, pot viure l'experiència, no? D'entrar dins la nostra càmera fosca que tenim i poder observar, no? El que s'hi projecta a dins. Per acabar, també us agradaria comentar que a l'arxiu us agrada, no? Fer de tant en tant qualque exposició. Trobem que és una manera molt interessant realment de mostrar, no? De fer difusió de tot aquest material que tenim dipositat, i també ens interessa sobretot que arribi, no? En el màxim de població possible, i per això intentem també que aquestes exposicions puguin ser itinerants. I bé, això és una mica el resum, no? En general, ràpid. Espero que amb aquesta explicació breu us hagi servit un poc per veure, no? I per entendre millor quins tipus de serveis, no? Oferim aquí a l'arxiu i un poc la feina que fem. Gràcies. Per obrir-nos a tothom i per arribar al màxim possible de públic, l'arxiu també té presència a internet i a les xarxes. A la nostra pàgina web hi trobareu informació de l'arxiu, els nostres fons, les nostres activitats i la nostra agenda. Per seguir una mica més el dia a dia de l'arxiu, tenim Instagram i Facebook, on anem compartint les nostres activitats i el que fem. I per veure els nostres vídeos de creació pròpia o altres, podeu visitar els nostres canals de YouTube i Vimeo. I quin tipus de fons té l'arxiu? Una mica de tot. Tenim fons de fotògrafs professionals fins a fotògrafs amateurs, col·leccions o gravacions casolanes fetes en Super 8 o en VHS. Per tenir una visió històrica de com era Menorca i com eren els menorquins des de finals del segle XIX fins pràcticament a l'actualitat. Tots aquests fons que posam a l'abast de tothom per al seu ús, també estem fent unes petites píndoles en vídeo que anem compartint a YouTube. Hem començat, és una sèrie que per ara és curta, però que ja ens dona a conèixer dos fons. És d'un fotògraf, en Salvador Almirall, que va ser a Menorca en les dues primeres dècades del segle XX i va fer unes fotografies precioses que ens mostren una Menorca totalment diferent a la d'ara. I una altra píndola en vídeos dels fons del senyor Michel Casasnoves, un capellà ciutadellenc, que entre els anys 60 i 80 aproximadament es va dedicar a gravar Menorca i a més hi afegia les seves pròpies al·locucions, poemes i música. Us deixem amb aquestes píndoles perquè pugueu conèixer una mica més els fons del nostre arxiu.
Gràcies.